El primer equip del futbol sala Vilassar de Mar pot estar content pels resultats aconseguits en la darrera jornada. L'últim partit que va disputar l'equip vilassarenc va ser contra el Dausol en Pavi Prim, d'Eivissa, on jugarien tancats al darrere per evitar els contres. Després d'un partit força disputat, els vilassarencs van deixar-se empatar a pocs minuts del final del partit amb un resultat de 4-4. El primer equip del futbol sala Vilassar de Mar es troba amb molta il·lusió per l'ascens a Nacional A. L'equip entrenat per Víctor Acosta està obtenint bons resultats fins aleshores, estan demostrant que estan al seu lloc i que s'han merescut aquest ascens. En la classificació general es troben en segona posició per sota del Futbol Club Barcelona i per sobre de l'Hospitalet Bellesport, empatat als 3 equips a 6 punts. Tots els triomfs aconseguits no es podrien haver dut a terme sense l'esforç dels seus jugadors que jornada rere jornada demostren per què estan al capdavant de la classificació. Els jugadors es desplaçaran la pròxima setmana a Mallorca per disputar un partit amb el Brisesport.